Avui us portem hummus de cigrons i salsa d'alvocats. A continuació, els ingredients. Com sempre, us ho deixem a la capçalera i aniran sortint durant la recepta. Avui us portem un combo. Són dues receptes fredes que a casa nostra van de la mà. Un àpat informal que fa terrasseta i molt bon rotllo. Comencem? La primera elaboració que farem serà l'hummus. El primer que farem serà posar els cigrons cuits al got per triturar. A continuació, afegirem el caldo de pollastre, seguidament la crema de sèsam o tahini, continuarem amb l'oli d'oliva i deixarem pas a les espècies. Mitja culleradeta de pebre vermell fumat, mitja culleradeta de comí, mitja culleradeta de cúrcuma i mitja de curri. Ara un xic de sal i tocarà afegir el suc d'una llima. Si no teniu llima, podeu fer servir una llimona. O no, millor mitja llimona. Si ho tasteu i ho trobeu fluix, li afegiu una mica més. I per últim, afegirem mig gra d'all. Nosaltres li traiem la part central, no sigui que el nostre estómac s'enfadi. Ho tallarem i cap a dintre. Amb la batedora de mà triturarem tot fins que quedi una pasta homogènia. Un cop barrejat, ho posarem al plat en el que ho degustarem. Li posarem pebre vermell fumat per sobre i unes llavors de sèsam torrat també. Per últim, un rajolí d'oli d'oliva i ja ho tindrem. Aquest hummus ja està llest. Ara continuarem amb la salsa d'alvocats. Però no us heu subscrit encara? Us deixem uns segons. Ja? Doncs continuem. Els alvocats han d'estar madurs i cal fer unes comprovacions. Si estan massa verds, no ens interessen. Si estan massa tous, haurem de mirar el seu color. Traurem el peduncle i si està molt fosc, tampoc ens interessa. Han d'estar de color verd, així sí. Tallarem els alvocats de manera transversal i els buidarem amb una cullera. Els traurem l'os i els anirem reservant en un bol.
sortirem a bailar y que no quiten lo bailao, y que no quiten lo bailao. Afegirem el suc de 2 llimes. Toquen lo tabla, ja pot caure el món a trossos, ballaran los nostres cossos i que no quiten lo bailao. A continuació, li tirarem una mica de sal L'aigua de la font de Montjuïc, i ens disposarem a aixafar-los. pararem de remenar tota la nit. Ho tallarem a trossos per facilitar la feina. Com som los maldecats, I amb una forquilla, foteu candela. ni futur ni passat, que no quiten lo bailao, que no ens toquen lo tablao. Ja pot caure el món a trossos, ballaran los nostres cossos, i que no quiten lo bailao, que no ens toquen lo tablao. Ja pot caure el món Ara a trossos, tocarà tallar la ceba tendra a trossets. A nosaltres ens agraden més aviat mitjanets. de sol a sol. Ho afegirem al bol. A continuació, li tocaran els tomàquets. Primer, els tallarem a grills per tal de treure les llavors. Un cop nets, els tallarem a trossos petitons Després d'un mal dia al carrer em trobo la Jordina que avui fa l'aniversari vol que la i els afegirem a la barreja. Simpatia, amb un gest mutu d'empatia i ja la primera taula que comenci el festival. Que comenci el festival. Posa'm un got de moscatell, una cassalla, ratafia, Ara picarem el coriandre. una mamadeta, Traurem les branquetes i deixarem només les fulles. Ho picarem i ho afegirem al bol. Ja ben agafat la puntilla en una barreja mortal. Seguidament, afegirem pebre vermell picant, només una mica. Amb una punta de cullereta tenim prou. I després ja veurem què tal. Després ja veurem què tal. Ho barrejarem tot per integrar tots els ingredients. Una mamadeta, un masclet, un ron cremat, un got d'aigua de València o aromes de Montserrat. Posa'm un Un cop barrejat, ho posarem al plat en el que ho degustarem. una pomada, una mamadeta, un masclet, un ron cremat, un got d'aigua de València o aromes de Montserrat. I aguantant la compostura intentant fer-me la madura que Doncs mireu, ja tenim la salsa d'albocats preparada. Alguna cosa més? Ah, sí, les crudités. Pelarem la pastanaga i la tallarem a bastonets. Farem el mateix amb la branca d'api. Al cogombre, primer li traurem les llavors i després ho tallarem igual que la pastanaga i que l'api. I per últim, el carbassó. Nosaltres no li traiem la pell, però si no us agrada, la podeu treure. I farem més bastonets. Posarem cada hortalissa a un got diferent i ho presentarem tot junt. Doncs ara sí, ja ho tenim. Aquestes receptes ens conviden a pensar en reunions informals, en llargues converses a taula, en terrasseta i amb música de fons.
a pensar en bon temps i en les bones companyies. Salut i bon menjar!